I en aquest punt de la mirada dels mercats ja tenim preparada la Sheila Toledo. Sheila, què tal? Molt bona tarda. Molt bona tarda, Arnau. Sheila, doncs fem aquest repàs als mercats. La guerra no acaba, continua acaparant la mirada de tots plegats i també dels inversors. No sé una mica, doncs, Sheila, què ens pots explicar de tot plegat? Doncs sí, Arnau, les tensions acumulades durant la setmana al Golf Pèrsic s'han reflectit als mercats globals, amb un repunt del preu del petroli que va arribar entre ahir a situar-se en els $119 al barril en la referència a Brent. Tanmateix, els missatges sobre l'alliberació coordinada de reserves estratègiques per part dels països del G7 i l'Agència Internacional de l'Energia, juntament amb les declaracions de Trump indicant que la contesa es resoldrà molt aviat, o ja que ja s'havia guanyat inclús, han relaxat bona part de les pressions i han provocat vendes massives en els futurs del cru que van fer que el preu del petroli acabés per sota dels $100 al barril. El gest de Trump i del G7 cap als mercats també ha impulsat les compres de la renda variable en alguns moments de la setmana, generant un fort apetit comprador per a les borses asiàtiques i europees a mitjans de setmana. Els inversors semblen espolsar-se la por d'un conflicte prolongat, mentre que l'administració nord-americana explora mecanismes per mitigar l'increment dels costos energètics amb l'alliberació de reserves energètiques, com dèiem, la possible intervenció per part del Tresor en el mercat dels futurs i les actuals excepcions al petroli rus sancionat, o fins i tot una suspensió temporal de l'impost de la gasolina, ja veurem. A més, Trump va assegurar que la capacitat de llançament de missils de l'Iran s'ha reduït un 10%, cosa que recolzen les dades que mostren que una caiguda dràstica en els atacs iranians registrats durant la setmana. No obstant això, l'estret continua mig tancat i els països productors continuen alentint el bombeig a causa de la manca de rutes de sortida, i tot plegat passa mentre s'espera una implementació operativa dels convois d'escolta i que de les asseguradores recolzin al govern americà. Amb tot, en la setmana, el preu del petroli a referència del Brent pujaria un 8,38, cotitzant a 100,46, el West Texas pujaria gairebé un 5%, al $95,73, i el preu del gas també repuntaria un 3% fins als $3,28. La dada macroeconòmica més rellevant de la setmana va ser la publicació de l'IPC del febrer als Estats Units. Tanmateix, el mercat li va prestar molt poca atenció. En qualsevol cas, les xifres van estar en línia amb el previst. L'IPC general va pujar un 0,3 mensual, mantenint la taxa interanual al 2,4, mentre que la subjacent es va augmentar un 0,2 i situaven al 2,5 interanual. I tant. Entenc, per tant, que tot plegat ha generat una volatilitat important en els mercats, però, Sheila, com estan tancant la setmana? Doncs és una setmana, com deies, de força volatilitat, amb un to negatiu en la majoria de les borses, encara que sense un deteriorament desordenat, i amb Europa aguantant una mica millor que els Estats Units. Els índexs europeus acabarien amb caigudes moderades, mentre que Wall Street, però com sempre diem, a hores d'ara, el balanç seria una mica més feble. A l'Àsia, la setmana sí que ha estat més exigent, especialment al Japó, dins dels emergents, la debilitat ha estat molt més concentrada a la Índia, mentre que la Xina ha aconseguit mantenir-se més o menys estable. Per sectors, el mercat ha continuat premiant clarament l'energia i els sectors defensius, i a més, la volatilitat ha sigut a l'alça. Darrere d'aquest moviment, el veritable ajustament ha estat en els tipus i en les corbes. Les pèrdues per als tresoris del 10 anys va tocar un 4,27, mentre que el futur ajusten les seves previsions, descomptant una baixada de tipus aquest any per a la cautela més gran de la FED. La corba europea puja 10 punts bàsics fins situar-se en el Bund en el 2,95, màxims de finals del 2023, i portant els inversors a descomptar plenament una pujada de tipus per aquest any a la reunió del juliol. I això, a més, se li ha sumat un dòlar més fort davant l'euro, que estaria per sota dels nivells 1,15. I amb tot plegat, Sheila, de cara a la pròxima setmana, quines notícies creus que hi haurà? L'agenda europea ve marcada per revisions d'inflació corresponents al mes de febrer, així com per indicadors de confiança i expectatives amb el CIU alemany de març. A l'altra banda de l'Atlàntic coneixerem la producció industrial i les comandes de fàbrica. No obstant això, les reunions dels grans bancs centrals seran els grans protagonistes en un entorn de clars riscos inflacionistes i de creixement, amb la situació sense resoldre a l'Orient Mitjà. I no esperem canvis, però sí importants seran les conferències posteriors. I tant que sí. Doncs, com sempre, Sheila Toledo, analista de fons externs de Creant Crèdit Andorran, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat una vegada més al Ser Empresaris per explicar-nos aquesta mirada dels mercats, i estarem molt pendents de totes aquestes conferències i les notícies que ens portaràs la setmana vinent. Gràcies a vosaltres, Anna. Ens veiem aviat.